Vídeos Cocentaina i Meteo Cocentaina us ofereix la previsió meteorològica dels dies de la Mare de Déu. Doncs quant a l'oratge per demà, el dia gran de la nostra patrona, sembla que tindrem un canvi prou significatiu respecte a avui. Tindrem una baixada de temperatures amb valors més frescos, un ambient més humit, amb més nuvolositat i fins i tot amb probabilitat d'alguna precipitació dèbil. De moment, en el primer mapa que veiem és la variació de temperatura respecte a avui dimarts i veiem com les temperatures màximes baixaran entre 6 i 8 graus respecte a avui. Per tant, les màximes difícilment superaran els 15-16 graus i tindrem un ambient prou fresc. També canviarà la direcció del vent, com es pot veure en el següent mapa. Tindrem un vent clarament de llevant que farà que tinguem un ambient més humit i també amb més nuvolositat. Com es pot veure en aquest mapa, els intervals de núvols al voltant de migdia podran ser prou abundants i estar prou presents. I també cap la possibilitat de que arribi a registrar-se alguna precipitació dèbil. El mapa de precipitació, com veieu, no mostra gran cosa. Com dic, no esperem en principi cap precipitació important, però sí que podríem arribar a tindre algun ruixat dèbil o algun plogim. I si passem al mapa de símbols, la previsió queda de la següent forma. Tindrem un dia en què els intervals de núvols seran els protagonistes, amb temperatures màximes més baixes, un ambient més fresc i amb la probabilitat d'alguna precipitació dèbil o algun plogim. Esperem, per tant, que no es produïsca cap precipitació i que puguin gaudir de la jornada. Quant a la jornada de dijous, seguirem amb alguns intervals de núvols al llarg de la jornada, però en principi serà difícil que arriben a deixar precipitació. Seguirem amb vents de llevant i un ambient prou fresc amb mínimes al voltant dels 7 o 8 graus i màximes que com a molt arribaran als 15 o 16 graus. I per la jornada de divendres, de no tindre canvis en els models, tot i que seguirem amb alguns intervals de núvols, sobretot a primeres hores de la jornada, en principi ja seran menys abundants i de cara a migdia i la vesprada podrien tindre més sol, amb temperatures màximes que podrien muntar lleugerament, mentre que les mínimes baixaran, màximes al voltant dels 16 o 17 graus i mínimes que quedaran entre 6 o 7 graus. Això ha sigut tot. Si us ha agradat, podeu donar-li like i subscriure's. Esperem que gaudiu de les festes de la Mare de Déu.